Shalom, hem arribat ja a la setena sefirà de l'Omer, que és la de Malhut, que Malhut vol dir regnat o sobirania. I les lletres que la componen són la Mem, la Lamed, la Haf, la Vav i la Tav. Començarem per la lletra Mem, que fa referència, o pot fer referència, a Melech. El rei d'Israel, el Melech, ha de tenir un tarannà tal que en ell es reflecteix el que diu el pasuk de Teilim 22, que diu Ki l'Hashem ameluchà u'moshel bagoim. És a dir, que la sobirania li pertany a l'Etern i ell ha de governar els pobles. Que això es reflecteix, la paraula els pobles pot fer referència als pobles, pròpiament a les nacions del món, o pot fer referència als atributs interns emocionals de la persona que han de ser governats pel Melech, que pot ser la ment de la persona o pot ser, en general, la mentalitat de tenir Hashem sempre present. Així doncs, l'important del Melech, en aquest cas el rei d'Israel, o els reis en general, és que ells, el seu capteniment sigui tal que permeten reconduir el comportament del poble a partir de la seva actitud positiva, la seva actitud de govern ferm i segur i confiat en Hashem. El poble vegi aquest tarannà, ho percebi, i ells també segueixin els preceptes d'Hashem a partir d'aquesta percepció que tenen d'un rei que és recte, també. La segona lletra de Malhut és la lletra Lamed, i la lletra Lamed es pot fer correspondre a Leví. Leví, o la tribu dels levites, tenen un paper especial a dintre del poble d'Israel perquè són l'única tribu que no va cometre la idolatria del vedell d'or. És la tribu de Moshe, de fet, la tribu de Moshe i Aaron, i tenen uns privilegis atorgats degut a aquest comportament correcte que van tenir en el moment crític del vedell d'or. I, en particular, s'encarreguen de la manutenció dels estris del temple, del Beit Hamikdash, o del Mishkan, quan no hi havia temple. S'encarreguen també dels càntics que es fan durant el servei del temple, i també s'encarreguen d'una cosa molt important en el poble d'Israel, que és de la transmissió de la Torà. Són els educadors de la Torà al poble d'Israel. I podem dir que sense educació, sense el paper dels levites de transmetre la Torà, no hi ha Malhut. La tercera lletra de Malhut és la lletra Haf, que fa referència als Kohanim. El Kohen, que és el sacerdot del poble d'Israel, és el sacerdot dels sacerdots, i la seva funció és la del servei del temple. S'encarrega de les ofrenes, s'encarrega de l'encendre del canelobre, dels canelobres del temple de Jerusalem, i s'encarrega de cremar l'encens. Però també té una funció més pública, més col·lectiva, més coneguda en tot el poble, que és la de pacificar entre els membres del poble d'Israel o també pacificar entre el poble i el Creador. El dia de Yom Kippur, el summe sacerdot ha d'anar al Kodesh Kodashim a demanar-li dues coses a l'Etern. Per una banda, li ha de demanar que hi hagi pluja aquell any, és a dir, abundància material, i per altra banda, li ha de demanar que cap persona depengui de cap altra persona. Això seria la llibertat espiritual. Per tant, tenim, per una banda, el Melech és la governança, després tenim el Leví, que és l'educació, i després tenim el Kohen Gadol, o els Kohanim en general, que és la pacificació entre les persones. I la següent lletra de Malhut és la lletra Vav, que la Vav implica i indica connexió, unió, relació. Aquesta Vav ens relaciona la Mem de Melech, la Lamed de Leví i la Haf de Kohen amb la Tav final de Malhut. I la Tav final de Malhut fa referència a la Torà. Torà que ens aporten els savis i els profetes. El poble d'Israel té un organisme, un Consell Suprem anomenat Sanedrí, en el qual es reuneixen tots aquests estaments, totes aquestes institucions del poble d'Israel, el rei, els levites, els sacerdots, els savis i els profetes, per definir la legislació que regirà el poble d'Israel a partir de la Torà, que regirà el poble d'Israel i que el poble d'Israel haurà d'utilitzar també per il·luminar la resta de nacions del món. Així doncs, esperem que aviat tornem a tenir el Sanedrí i que puguem exercir el Malhut d'Israel i puguem manifestar també el Malhut d'Hashem a la terra, de manera que es faci realitat el versicle del profeta que diu que en aquell dia el nom d'Hashem serà un i l'Etern serà un. Shabbat Shalom.